Wisp és una eina que, d'una manera molt senzilla, permet als nostres usuaris el fet de compartir la seva veu dintre les xarxes socials. Es consta de dues tecnologies, una que és per mòbils, que et pots descarregar la teva aplicació per iPhones o Androids, o una aplicació per escritori, que és un add-on que tu descarregues pels teus navegadors que més utilitzis. La decisió de fer una aplicació per mòbils era molt bàsica, no? Moltes vegades penses que podries gravar alguna cosa de contingut i llançar-lo a l'aplicació de YouWisp, però no sempre tens l'ordinador a sobre, però sempre portes a sobre el mòbil perquè és el que et permet estar en constant contacte amb el teu entorn. I bueno, ja farà algo més d'un any que estem en aquesta aventura i sí que és cert que hem desenvolupat l'aplicació aquí, però ens utilitzen arreu del món. Tot va començar arrel d'un concurs internacional que preparava Yahoo, en el qual la nostra universitat participava com a membre del concurs. Nosaltres vam fer una mica un petit embrió del que avui en dia és YouWisp i bueno, va rebre tan bones crítiques i tothom ens va acollir tan bé que ens vam decidir a el que era un projecte transformar-ho en una empresa. Ha tingut molt bona acollida per part dels mitjans de comunicació i per part dels usuaris. Sí que és cert que hem demostrat una hipòtesi que ja es anava treballant a internet, que la gent de carrer o la gent usuària com nosaltres li fa molta més por gravar i generar contingut que consumir-lo. Així que la primera utilitat que hem detectat que pot tindre YouWisp és el fet que els mitjans de comunicació publiquin el seu contingut o talls breus de contingut perquè els altres els puguem escoltar. El fet de guanyar el World Technology Network en la categoria de màrqueting i comunicació va ser un gran reconeixement per tota la feina i l'esforç que havia fet l'equip de YouWisp. És bàsica, ja que és una eina fonamental per tal de superar barreres de mercat. És una manera amb la que tu pots difondre les teves solucions tecnològiques a altres mercats en els quals no tens una infraestructura. Clar, un exemple molt fàcil és el fet de jo poder crear una app a Barcelona i poder-la vendre a Xina i comercialitzar-la a Xina. Des del meu punt de vista sí que veig a Barcelona com un hub empresarial del sud d'Europa, com podria ser Londres o Berlín en el nord d'Europa, o com podria ser Silicon Valley a Estats Units. Jo sincerament penso que començar un projecte a Barcelona és molt bo, ja que aquí estan registrats més de 500 inversors a nivell seed capital en diferents xarxes d'inversions. Grans empreses com La Caixa o Telefònica tenen les seves acceleradores a Barcelona. Però no obstant, també t'he de dir que penso que és un lloc tan bo com qualsevol altre per començar a desenvolupar una idea. Que en un futur tothom es pugui comunicar amb la veu a les xarxes socials.